La darrera setmana del mes de juny ens trobem en un episodi de sequera acumulada i un episodi d'onada de calor, que comença el dia 26 de juny i es preveu que duri fins al dia 30, en què es podran arribar a temperatures de fins a 42 graus i baixes humitats relatives. A més, es preveu marinades reforçades per la tarda del dia 26. Davant d'aquesta situació de risc, des del cos de bombers es realitzen una sèrie d'accions. Convocatòria del Comitè Tècnic del Pla Infocat per decretar l'alerta del pla, així com les mesures preventives que això comporta, és a dir, tancament de massissos, prohibició de cega, etc. Es realitza un reforç de personal M1 en totes les regions d'emergències i es reforça l'estructura de comandament i de suport GRAF. El dia 26 de juny, a les 14:29 hores, el guaita d'en Grilló, a l'Índia 506, ens canta una columna de fum situada entre Vinebre i la Torre de l'Espanyol. Al cap d'una estona ja comencen a arribar més alertes que ens concreten la columna de fum a una zona de granges de la Torre de l'Espanyol. I bé, a partir d'aquí, el guaita ens va donar més informació de que la columna va pitjor, una columna de fum gris-negre, i fem la primera sortida. A l'arribada a l'incendi amb l'helicòpter ens trobem una gran columna de fum inclinada, una columna de fum gris-negre, que avança molt ràpidament a una velocitat aproximada de 2-3 km per hora i que està afectant a masies, està afectant massa forestal, està afectant infraestructures viàries, infraestructures energètiques, i bé, està avançant a una velocitat, com he dit, molt gran i està cremant aproximadament unes 2.500 hectàrees en les 2-3 primeres hores. Això fa que s'hagi de prioritzar unes certes accions. En aquest sentit, es va prioritzar el salvament de les persones, el tall de carreteres, la carretera de Vinebre a la Bisbal de Falset, la carretera de Vinebre a Palma d'Ebre i la carretera de Flix a Palma d'Ebre. I també a nivell d'incendi es va prioritzar el flanc dret en coordinació amb el GRAF 00, i les primeres dotacions es van posar a la cua flanc dret per intentar minimitzar l'obertura d'aquest flanc. A bombers dividim les emergències en diferents períodes operacionals. Cadascun d'aquests períodes té el seu pla d'acció i bé, en aquesta gran emergència es va realitzar un primer pla d'acció que va durar des de l'inici a les 14:30 fins a les 9 de la nit. En aquest primer pla d'acció l'estratègia era el confinament de l'incendi i la seguretat de les persones. Com a objectius tàctics es va prioritzar el salvament de les persones, tant de les masies que hi havia en la zona afectada com de les persones que estaven transitant per la zona calenta. I a nivell d'incendi es va prioritzar el flanc dret per limitar la seva obertura cap a la zona del Priorat i la Serra del Montsant. Després això amb vehicles d'aigua i punts d'emplaçament. El flanc esquerre es va prioritzar ancorar-lo a la C12 amb foc tècnic, amb el GRAF, així com el CAP. També es va intentar frenar a la zona de Maials, també amb foc tècnic en coordinació amb el GRAF. A aquest primer període operacional, el nivell d'emergència establert va ser 6,4. Això vol dir que el cap de la intervenció és un cap de regió o un cap de divisió, en aquest cas era el cap de la regió d'emergències de Lleida. El segon període operacional, que va anar des de les 9 de la nit fins a les 7 del matí de l'endemà, es va activar 6,5 degut a la gran quantitat de recursos que s'hi van abocar. En aquest sentit, el 6,5, el cap de la intervenció és el subdirector general operatiu i l'estratègia que es va adoptar per a aquest període operacional, una vegada ja estaven segures les persones de la zona calenta de l'incendi, era confinar l'incendi i intentar minimitzar l'obertura del flanc dret. Per aquest període operacional, els objectius tàctics que es van definir
van ser pel flanc dret limitar l'obertura d'aquest flanc mitjançant punts d'emplaçament de vehicles d'aigua, mitjans aeris i maquinària pesada en coordinació amb Graf, i pel flanc esquerre i flanc dret mantenir l'ancoratge a la C12 pel flanc esquerre i a la zona de mallals mitjançant també foc tècnic en coordinació amb el Graf. Es van plantejar un total de 12 períodes operacionals. En aquest sentit, del dia 26 al dia 29 l'incendi estava actiu, el mateix 29 a la nit es va donar per estabilitzat, el 30 a la nit es va donar per controlat i no va ser fins al dia 7 de juliol que es va donar per extingit. Durant els períodes operacionals dels dies 27, 28 i 29 van actuar en aquest incendi 120 unitats del cos de bombers de la Generalitat amb 250 efectius. Mossos d'Esquadra, SEM, Protecció Civil, agents rurals, Creu Roja. A més, a nivell extern van participar 2 batallons de la UME amb 150 efectius, 4 unitats BRIF treballant amb les unitats Graf i 2 unitats helitransportades de València i unitats terrestres de Saragossa i Terol. Tota la coordinació de l'emergència es va realitzar des del Centre de Comandament Avançat, definit per bombers, al Centre Docent de Vinebre.